Són els últims retocs de les obres d'estiu del carrer Balmes, del tram que va de la plaça Molina a Travessera de Gràcia. S'ha canviat el paviment, la calçada i l'enllumenat. Ara els operaris reformen el tram que va fins a l'Avinguda Diagonal. A les portes del setembre, l'Ajuntament dona per enllestides les 25 actuacions de millora que s'han fet a l'estiu, de les 130 que es fan a la ciutat. També es normalitzarà la circulació del trànsit. Un altre cop estaran preparades les principals obres per retornar el trànsit a la ciutat en condicions normals d'obres, no en condicions normals com si no tinguéssim obres. O sigui, hi haurà restriccions, però no tindrà res a veure amb les restriccions de l'agost. Entre les obres d'impacte finalitzades destaquen les de la part de dalt del carrer Balmes, la de la Ronda General Mitre i les de la xarxa viària de la plaça de les Glòries. En aquest darrer punt s'ha obert el trànsit dels carrils que seran gairebé definitius un cop acabi l'obra. També s'ha enderrocat al costat mar de l'anella viària. Els operaris han treballat a contrarrellotge. Va ser un sprint final de diverses setmanes perquè era important que Glòries estigués en les condicions actuals abans de que comencés el setembre, perquè la gent no es trobés un entrebanc aquí. A la tardor s'enderrocarà el costat muntanya de l'anella viària de les Glòries i finalitzaran les obres del Passeig de Sant Joan. A principis de 2015 estaran enllestides les reformes de l'Avinguda Diagonal i les de la zona del Paral·lel.